A veure si ara funciona bé. No sé què passa. O sigui, tenim merders avui amb el Twitch. Amb la connexió amb Twitch. Això que tinc bona connexió, tinc al màxim. Vale? La connexió amb wifi. Però no sé per què em donen problemes el que és connexió Streamlabs amb Twitch. Bueno, veurem a veure què fem. Van portar baixant una petita illa perduda en alguna part i em van tancar en una sala fosca. Fracassada. El meu pare s'ha desfet de mi. No puc deixar de plorar pensant en lo dolenta que sóc. És perquè he parlat i plorat. I he plorat tant. Ja no puc plorar a viva veu, ni cridar al meu pare. Pobreta. Passant d'ella. El pare. L'onatge segueix el vaixell i en aquest moment apartes la vista del diari. A la cabina il·luminada per la llanterna, l'altre segueix dormint abraçada, bueno, tapada amb la manta. Recordes quan vas trobar la Latis tirada a les costes de l'illa Delfí? S'hauria escapat de l'illa deserta on estava confinada i hauria acabat allà arrossegada per la corrent? El teu cor s'estremeix a l'unissó amb la llum de la llanterna quan coneixes la crudesa dels records plasmats en el diari. Vale, passat que... L'Atis guarda en el seu cor moments tristos de la seva família. Pobreta. M'han repudiat d'ella, eh? Heu aconseguit sortir vius i de la tempesta. Poseu rumb cap a l'illa de l'est, navegant amb algun lac per les tranquil·les aigües del mar. Ja pots obrir la pantalla del menú. Ja pots guardar i carregar. Vale, perfecte. Les aigües que hi ha a l'est. Ara, de totes maneres guardem partida. Però hem de tornar a fer aquesta part de... que he hagut de fer-la un parell de vegades. Una batalla final del capítol 3. Recordo que estem al capítol 4 del joc. Bueno, anem a fer el capítol 4 del joc, vale? A veure... Un enorme tresor flota suaument per la superfície del mar. Podries agafar-lo només estant una mica al braç. Vols treure el tresor? Llavors... De sol descansa. Combat. Vale, no passa res. Gambit Kintunasai. Vale. En principi no hauríem de tenir gaire complicació aquests bitxos. Vale. Un menys. Subarashi. No podem fer servir tècniques. Vale, res. Vuit. 27. Vale. Això està al vostre costat. Vale. Aquí tenim en Ciro. El Ciro cap i la fi no el podem fer servir, només el podem fer servir per aquí quan naveguem. A l'illa després se'ns uneix sempre una sacerdotessa i el guardià. Al mirar la clau de la vora us doneu compte que té tallat el nombre d'un luxós creuer en el qual la seva sobtada desaparició fa molt temps va fer un gran escàndol en tot el món, com si fos el Titanic. Guardes la clau a la teva bossa. Vale.
L'enemic a la vista, joder. Se ha sortit ràpid l'enemic. Ostres, hi ha un enemic nou, eh? Cinc, vale. Vale, és de veure el llampec, m'ho imaginava. Ens paralitza. Vale. Vam atacar. Vale, un menys que ens podia fer més mal, crec que ens l'hem pogut treure bé de sobre. Vale, 6. No. Vale. Vale, un menys. Vale. Vale. Bé, 30. Excel·lent. Fins a tant, vale. La tira llança una mira esportiva a la canya que hi ha en el vaixell. Sembla ser que s'hagin ganes de pescar. Vols acompanyar-la a pescar? Acompanyar-la. La tira es prepara d'aquella manera la canya amb la teva ajuda i llança el sedal al mar. Després de diversos minuts d'espera, la canya comença a doblar-se i la Latis, fet un mar de nervis, demana consell. Què li aconselles? Espera una mica. Canya es dobla enèrgicament. Que auguro una cosa, una pesca normal, això. Acaba deixant anar la canya sense voler degut al poderós... Podries comprar-te una altra canya, li dius a la distrista per animar-la. Vale. Doncs ha funcionat. Ha arribat a l'illa. Vale. Desembarquem a l'illa de l'Issi. No. Una mica a la vista. Epa! Almenys és una illa com molt seca, no? Hòsties. Ara recobrem en Ciro. Ens ha d'ajudar, vull dir, hem de tenir totes les unitats a punt. 5. Vale. Vale.
11, vale. Vale. Tormenta de neu. Tempesta de neu. Sí, es. Vale. Segell. Resisteix. Vale, perfecto, un menos. Els llangardaixos fora, ens tornem. Vale. Autocuració. Vale, 12. Clar que sí, poquet. Almenys ja estem en vermell. Sí, el bitxo té bastanta defensa, eh? Vale. Perfecte. Amb el latis. Vale. Ens curem. Vale, 10. Doncs hem de dos sobre. Vale. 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 A ben. Vaja, han aixecat un lloc. Han aixecat un establiment en un lloc com aquest. Davant hi ha un tauló que diu especialistes en compra i venda. Passat a pel lloc. Per la botiga, sí. Però variarà segons el número que treguis del dau. Buah. Joder. Ah, vale, vale, això és per vendre. Més objectes de venda, vale, vale, vale.
Equip. Deixa'm mirar l'equip. D'aventurer. Vale. De moment ens quedem amb tot això. Vale. M'he sent naufragat. A veure, ha estat un vaixell naufragat. Puja a la coberta on et trobes un visitant que ha arribat abans que vosaltres. L'home està angustiat davant de la porta que dona el dipòsit de tresors. Al preguntar-li què li passa, pregunta que no sap on està la palanca que obre i tanca la porta. Si tingués alguna forma de pal, encaixaria a la perfecció en el forat on estava la palanca. O busca en els voltants algun pal que segueixi per reemplaçar la palanca. Després deixes l'home pensant que ja li portaràs un pal per si encara en trobes algun. Vale. Això vol dir que hi haurà algun pal per aquí. Una mica a la vista. Hem d'entrar per l'altra... A l'illa hi havia com dos maneres d'entrar. 4, vale. Deixem un atac de tro. Un llampec. No em feia gaire mal, eh? 8, déu-m'hi-do. N'han quedat 5, eh, només. Ciro. Ja he recuperat tota la vida. Vamos. Bé. Estàs dany d'aigua, vale. 8. Vale. Déu-m'hi-do. Ens ha valet. 3. Vale. Falla. Vale, 29. Vale. Volem la latis. Posem 32 punts de vida. Vale. 17. Vale, em sembla que per aquí, doncs, anem a baixar. Se'l passi. Per aquí no podem fer res més. Vamos a desembarcar l'illa de l'est. Ara sortiu al mateix puesto. Sí que més avall hem d'anar.
No gaire més, eh? Ben. Algú s'ha ficat en el... en la bufera de la balena i ha sortit volant pels aires. Sembla que anem a caure aquí, però contra mi no es veu bé. Què vols fer? Punxar-lo amb una espasa. Just després fuig... Ha deixat algunes monedes, vale, vale. Vale, ahí estem allà. Ah, sí. Desembarquem a l'illa, sí. Vale, en teoria doncs ara sí que estem en el bon camí. Aquesta és l'illa de l'est, on s'extén un lúgubre humedal. Fins a la brisa que... Fins i tot la brisa que bufa en l'illa sembla melancòlica. La llegenda de la sacerdotessa negra. Ojo. Hem fet la blava, la vermella, la blanca i ara la negra. El que trobeu al desembarcar a l'illa és una terra empantanada i un pilot d'arbres marxitos, serien pensits. Comproveu la direcció de la vila més pròxima amb el mapa de navegació i comenceu a caminar amb molt de compte de no ficar els peus en el fang. Vale. A vent. Vaja, han aixecat un lloc, una botiga, una compra i venda. Abans ha sigut venda, ara suposo que s'ha de comprar aquí. Vale. Vale. Venda. Ah, no, però ja hem venut el que tenim de vendre. Ho hem venut abans. Una mica a la vista. Vale. Hòsties. Nous enemics, eh? Tenim aquell que no em fa gens de gràcia, aquell bitxo. Sis. Llampec. Vale, 12. A part té bastant atac, eh? Vale, ha fallat. Vale, un menys. Bé. Doncs just, tu, sort del crític. Sort del crític, si no, no matàvem, eh? Falla, bé, uf. Vale. Vale, a veure quin mal li fem. Aquesta espècie com de cranc amb plantes, eh? Sí. Subarashi. Subarashi.
Vale. Espera, això de time fixa. Déu, vale. Vale. Pren vida. Joder, quin bitxo més resistent. Cinc, set. Un. Vale, 4 de dany. Set. Deu. Vale. Espero que no recupere vida, eh? Vale. Recuperado tot, però com a mínim... Bueno, sí, uf, ha vingut just, eh? En si l'ha pujat de nivell, a punts de vida, velocitat. Ha podria pujar una mica l'atac. A veure, anem a posar un moment això. Vale, avancem una mica. No t'acostis al poble, l'home amb la seva... No t'acostis al poble, l'home amb la seva arma en ristre lluita contra un monstre. L'aldeà... Corre... A Vilatà corre perill, ajudeu-lo i derroteu un monstre. Vale. Cinc de vida, uf. A la veiana vens. Ara és una batalla d'història. Anem del toro. Es veig dels companys amb els crítics. Vale, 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 guai, guai, guai. Sí, és vale. Vale. Vint-i-un. Vale, bé, bé. Sumar així. Vuit. Déu-m'hi-do. Dotze. Ataquen fort, eh? Vuit, vale. Vale, bona tonyina. 5 de defensa. Ei, Carlos, què tal, crac? Com estàs? Com estàs, Carlos? No podem atacar perquè ara ens hem pujat tant la defensa que no faríem res. Bé, també, bé. Uf.
Hòstia, fa una hora que... Només fa una hora que has arribat de currar? Bueno, sí, ja no et pensis, eh? Jo també... He anat tard, al final. Mane, 8. Jo també deu fer més o menys una horeta, que he pujat. Si no, avui has tingut feina. Ja, normal. A mi em passa igual, a veure...